No et perdis el més nou amb Banca Mòbil. Ara les teves operacions seran més fàcils. Consulta la teva posició global, els moviments dels teus comptes, els de les teves targetes i fes transferències. Tindràs el teu gestor més a prop. Escriu-li i demana cita des de qualsevol lloc i quan et vagi bé. A més, personalitza-ho al teu gust, la pantalla d'inici i els teus preferits. Descobreix la nova manera de contactar amb Catalunya Caixa per telèfon o Twitter de clients i localitza la teva oficina en realitat augmentada. Connecta amb la nova generació de banca mòbil. Més propera, més fàcil, més completa. Baixa't l'aplicació a catalunyacaixa.mobi, compatible amb iPhone, Android, BlackBerry i altres smartphones.